Diuen que el treball és salut, però qui ho ha dit, això? I ara? Home, que ja ens afaitem, home, no. Més ben dit, el que hauríem de fer és ni afaitar-se, que ja es treballa massa. Però vosaltres ho creieu? No, home, no. L'home no s'ha fet per treballar. La constitució de l'home ja es veu que no s'ha fet per treballar. No és per estar dret, és per estar ajagut. Mireu l'home que treballa, arriba a casa cansat. L'home que ve de no fer res no hi arriba mai a casa cansat. Li és igual. No, home, si del treball, del treball venen els accidents laborals. Home, és impossible que prengui mal un home que no fa res. Oh, és que m'agradaria saber qui ho ha posat de moda, això de que el treball era salut. Quina ximpleria! Quin degenerat el que va dir això! Què carai ha de ser salut, el treballar? Mireu la gent que treballa, mireu-los, pobrets. Veureu quina cara fan, cada dia més arrugats, fins que ve un dia que senten unes opressions al pit. I què és? L'angina de pit, l'infart de miocàrdio, el retiro dels que treballen, aquest és l'infart. I aquell home que deia que no podia viure sense treballar, l'heu de veure assegut. El resto de la seva vida condemnat a cadira perpètua. Per què? Per burro, per haver treballat. Jaure, paraula màgica, jaure. Prescindim de frases fetes. Altres diuen, no, és que llevar-se al dematí és molt sa. Què ha de ser sa, llevar-se al dematí? Ai, senyor, jo voldria que algun dematí us llevéssiu a les 5 del matí, per exemple. Sí, ja n'hi ha de gent que s'hi lleven, ja. Aneu, però a les afores del Poble Nou, a Sants, a Sant Andreu, al centre de la ciutat, la gent ja saben el que es fan i jeuen. No, però a les afores, pobrets, hi ha gent que sí que s'han de llevar a les 5 del matí. Aneu-los allà, mireu-los, els veureu amb una cara d'emprenyats que fan. Aneu allà i dieu-los, apa, nois, que això s'ha. A veure si us hi atreviu a dir-los-hi. Us asseguro que s'armaria la que no s'ha armat mai. Deixem-nos, doncs, de frases fetes, deixem-les córrer. Déu va dir, guanyaràs el pa a la suor del teu front. Parlem-ne, i parlem-ne des del començament. Vosaltres heu vist aquella pel·lícula que se'n diu La Bíblia? Allà es veu ben clar el que va passar allà. Déu va crear Adán i Eva. Allà se'ls veu. D'esquena sempre, però se'ls veu. Sí, no sé què passava, cada vegada que es posaven de cara sempre hi havia alguna fulleta o altra que se'ls hi posava al davant. I què feien? No res no feien aquella pareta, jeure tot el dia. I allò era agradable al Senyor. Déu els beneïa constantment. Amics meus, però va venir la serp i menja aquesta poma. Mira que porta vitamines. I Eva, que era una fabassa, va clavar una queixalada a la poma, em va donar un tros a Adán. Adán, el primer calçasses de la humanitat, perquè allò va ser un calçasses. Aquell home no va saber mai portar els pantalons en el paradís, va clavar una queixalada a la poma, i Déu, que els havia dit que no mengessin res, va veure que allò al final, i ara Can Tipa es va enfadar amb tota la raó i va dir, prou, s'ha acabat la bona vida, a pencar tothom. I els va treure del paradís. Des d'aleshores ja va anar tot malament. Alteracions d'ordre públic constants, manifestacions, no és d'ara, En aquella època hi va haver una manifestació que es veu que no estava autoritzada, que ja Caín es va carregar Abel, i d'allà fins als nostres dies. Total, que si aquella parelleta haguessin estat ajaguts, encara que hagués sigut d'esquena, encara hi seríem tots ara en el paradís. Amics meus, però és que per jeure es necessita força de voluntat. No es pot jeure si un no s'hi acostuma ja de petitet. No. Un s'hi ha d'acostumar quan és petit. Per això jo vull fer un prec a les mares que m'escolten. Mares que m'escolteu. Per què no procureu que les criatures jeguin tant com puguin ja de petites? Poseu-les en aquells ditets tan bonics que ara es fan. Passegeu-les tantes hores, tants dies, tants anys com vulgueu, però no les poseu dretes, que les feu malbé. Quina mania! Aquesta competència amb la veïna, que si el meu ja camina, que si el meu ja diu papà i mamà, que si el meu avui ha agafat una galeteta tot sol. Ai, senyor, com els feu malbé, les criatures. Que jeguin, creieu-me, que és igual. Si no té importància que caminin amb una edat o amb altra. I si tenen 20 anys i no caminen, que no caminin! Ja són prou grans per saber el que han de fer. Si només tindran que avantatges.
Mireu, de moment no hauran de fer el servei. Quan us envien la fulla, vosaltres no han de. S'ha acabat! Repeteixo, per jeure ens hi hem d'acostumar ja de petitets. De grans costarà molt, molt. Creieu-me, costa estar-se al llit 24 hores seguides i penseu que fins que un home no pugui estar-se al llit 24 hores seguides, quiet, sense fer res, un home no serà mai res de bo en aquest món. Quiet, 24 hores, sense moure's. A les 24 hores us heu de moure una miqueta, perquè si no pot entrar una persona a certificar que no et bellugues i ja tenen dret a enterrar-te. Això ho heu de vigilar. Heu de veure qui entra a casa vostra. Moure's una miqueta, però tornar-s'hi a jeure. Jeure, jeure. Sembla que ara ja les coses es van enfocant en aquest sentit. Surten una sèrie de lleis, una sèrie de disposicions molt ben fetes perquè la gent jeguin. Aquests imposts sobre el rendiment del treball està molt bé. Molt bé. Però si amb tot hi ha solucions. En certa ocasió, per una sèrie de treballadors, per lo que sigui, que no podien treballar de moment, augmentant 2 relets els cellos, es va solucionar el problema. Quina importància té, però si a mi em fa l'efecte que la solució definitiva és posar els cellos a duro i a jeure tothom. Oh, carai, és que tots hi tenim dret amb això. El que passa és que som poc devots. No hi ha devoció, sobretot dels sants. Els sants, hem d'aprendre moltes coses dels sants. Els sants ens han donat sempre l'exemple. Home, heu sentit parlar mai, vosaltres, de Sant Isidre el Llaurador? Quin gran sant l'Isidro aquest, noi. Quin home, l'Isidro. Vosaltres coneixeu el miracle del sant? Mireu, Sant Isidro, equivocadament o no, l'home va començar treballant. També l'home, pobret, no sabia de què anava i es va posar a llaurar, ja ho diu, llaurador, es va posar a llaurar. Però un dia, mentre llaurava, se li van aparèixer uns àngels que es veu que ja feia dies que el seguien i li van dir: Isidro, què hem de fer? Para el carro! L'Isidro: senyor, para! Geu! I no s'ho va fer dir 2 vegades, no, l'Isidro? Diu el miracle que els àngels van llaurar per ell i l'Isidro continuava jaient sempre. Veieu, doncs, home, per què no seguim el seu exemple? Si tota la humanitat jeiés, compreneu que no hi hauria ni guerres, ni accidents. No semblaríem com les formigues que tot el dia amunt d'un cantó a l'altre cap al forat portant coses. No és res, home, em fan un gra massa també les formigues. Massa gra. No. El món semblaria un prat immens i nosaltres allà pasturant com els vents, amb la diferència que nosaltres no hauríem d'anar a toc d'esquella.